fa 4 anys que conviu amb el dolor. Ni les grans quantitats d'opiacis, ni les infiltracions, ni cap tractament li han funcionat. No se ha logrado mitigar el dolor. De 0 a 10, un 8, un 9. Eso es constante durante todo el día. Un accident de trànsit el va deixar paraplègic i un dolor insuportable i constant a la part del sacre. Yo me he intentado suicidar 3 veces, me pilló en horas bajas y, bueno, no lo niego. No hay que hacerlo porque lo piensas y, bueno, siempre hay una salida. L'opció és la neuroestimulació, però si no funciona, ha decidit que no vol continuar vivint així. Demanarà l'eutanàsia. Li operaran el cervell tractant el dolor des d'una perspectiva diferent, amb pocs casos documentats al món. Se sentirá como que no tiene la toalla. El dolor tiene dos componentes, el componente sensitivo, que significa me duele aquí y mucho, y el componente afectivo o emocional, que es me duele aquí y mucho, y este dolor no lo puedo aguantar y no puedo hacer nada. Tota una sèrie d'emocions, sentiments i pensaments difícils que en funció de com es gestionin, de com es regulin, la vivència del dolor i el seu afrontament poden ser completament diferents. La zona del sacre, on sent el dolor, no té una representació cerebral i, per tant, no poden actuar directament allà. Li posaran 2 elèctrodes al cíngol, una zona del cervell on hi ha la gestió emocional del dolor. Significa que cuando le preguntemos al paciente cómo es su dolor, si el paciente tiene un 9, después de la cirugía seguirá siendo 9. Lo que sí que variará es qué significa ese 9 para él. La precisió és milimètrica. Constantment revisen les mesures per assegurar-se que les puntes dels elèctrodes siguin exactament on han planificat. Tot i això, l'eficàcia no està garantida. La probabilidad de mejora es de un 60-70%. Els resultats no seran immediats. Hauran d'esperar setmanes o mesos a veure si ha funcionat. Durant aquest temps aniran regulant la intensitat dels elèctrodes i treballant amb psicòlegs i psiquiatres. Tots aquests pensaments i emocions difícils el visitaran, però es tracta de que no agafin la direcció de la seva vida. Han passat gairebé 2 mesos de la cirurgia. Els pronòstics s'han complert. El dolor no li han pogut treure. El que s'hi ha canviat és com el gestiona. Lo que sí he notado es un poco más de ánimo, de querer hacer más cosas. Si me duele, pues me tengo que aguantar de momento. Me hace ver el final del túnel, me hace ver una luz. Ya hago hasta bromas, de verdad. La idea de l'eutanàsia ha quedat descartada. Ahora no lo pienso, no lo pienso ahora. Yo voy a llegar hasta el final. Hasta el final voy a llegar.